Doncs la nova situació social que tenim. Sí, però seria viable econòmicament, perquè ja si hi ha problemes que no tenim prou recursos des d'educació, poder seria molt més car que cada centre públic, institut públic cada cara tingués cicles formatius, que no pas que un els centralitzés els que pogués tenir aquest Bueno, el que municipi, hauríem no? de discutir què es farà amb els diners públics, no? Vull dir, el que s'han de veure prioritats. El que no es pot estar parlant de que l'educació, de que l'ensenyament ha de ser un element importantíssim amb el nou model productiu, que s'ha de canviar, tal, i alhora primar, per exemple, i donar més d'un milió d'euros per a fons perdut per fer un càrting internacional aquí al costat i que no hi hagi diners per a l'educació. En qualsevol dels casos, el que haurem de discutir és quina utilitat es fan dels diners públics que paguem entre tots, sobretot la gent que té una nòmina, i si realment és més útil gastar-se 1.800.000 euros a fons perdut, més un préstec de quasi 5 milions per a un càrting internacional, que serà una qüestió totalment d'èlit i poca necessitat social, o si és millor invertir-ho en educació. Això caldrà discutir-ho amb els nostres polítics. I tornant una mica amb aquesta fama que tenien els cicles formatius, fins ara sí que s'ha vist molt aquesta diferència de que l'alumne havia de seguir després de l'ESO el batxillerat i després de la universitat. Això creus que està una mica des de les institucions públiques, des de la direcció dels instituts i sobretot també des dels pares, perquè són els primers que també tenien una mala idea del que són els cicles formatius. Això creus que està canviant, aquesta percepció? Jo crec que la realitat s'imposa. Vull dir, jo crec que durant molts anys és cert que un millor nivell educatiu pues, normalment porta a moltes més opcions de feina, més opcions de tal. El que passa és que és veritat que en aquest país s'ha donat el cas en els últims anys de que per aquesta desvalorització social que hi havia respecte a lo que és la formació professional, pues, molts pares o molta gent no veia necessitat. Però hi ha una realitat. No tothom va a la universitat. No tothom pot fer ni vol fer aquest tipus d'estudis. I en el qual, en qualsevol dels casos, sí que es dona que s'ha donat una manca de professionals en alguns sectors importants durant molt de temps en aquest país. A més, sobretot els números canten, no? Perquè veiem que cada cop hi ha més universitaris que estan a l'atur i, en canvi, els números de la gent que acaba de sortir de cicles formatius d'inserció laboral doncs són altíssims. Bueno, lo que això s'ha donat, això també els números a vegades no són exactament, perquè sí que és veritat que tampoc no es demostra, o sigui, que la gent que té un nivell, uns coneixements universitaris o de grau superior en mòduls formatius, és a dir, la gent que té més formació és la gent que normalment troba més feina. Però clar, que no s'ha de fer aquesta dissociació de universitat Exacte. i món professional, sinó tot el contrari. De fet, l'IES Manuel Raspall ha tingut una experiència de sempre d'una relació directa amb empreses per fer pràctiques també, no? Com una forma d'integrar precisament, no? Jo crec que en aquest sentit s'ha de tenir molt clara, vull dir, en aquests moments hi ha noves professions lligades amb tot el tema de les noves tecnologies i sobretot el tema del medi ambient. Hi ha noves professions lligades al servei a les persones, a altres necessitats, i tot això requereix gent formada. I molta d'aquesta gent que està fent aquesta feina, doncs en principi no està ni tan sols formada perquè no s'ha donat aquesta possibilitat. Avui es parla, per exemple, a Barcelona, amb el cas, que és un cas que conec una mica, del tema d'atenció a les persones, de que persones que porten molt de temps fent aquesta feina se'ls pugui acreditar i per mitjà d'uns cursos i així puguin obtenir una titulació. Vull dir, això, tot això s'hauria de mirar i evidentment nosaltres el que pensem que s'ha de posar sobre la taula és quina utilització es fa dels centres públics. O sigui, el que no és normal és que hi ha centres públics que no s'utilitzen, no s'obren a la societat i s'haurien d'obrir i facilitar precisament tot aquest tipus de feina, i per altre costat després a l'Ajuntament o qui sigui, pues, s'estan pagant a vegades a escoles privades que s'han de pagar serveis quan a l'escola pública estan inutilitzats. Quin model volem d'escola pública? Un model integrador? Un model on es pugui fer el camí cap al batxiller, però també es pugui fer el camí cap a una professió que pugui fer aquesta persona? I si és un problema de diners, discutim les prioritats. Estarem atents, aviam què diu, aviam si compleix realment aquesta promesa el conseller Maragall. Ja us dic que, bueno, clar, evidentment falten pocs mesos per les eleccions i sempre aquests anuncis a pocs mesos de les eleccions sempre són una mica susceptibles a que després no es compleixin. Doncs moltes gràcies, seguirem atents a tota aquesta reivindicació dels instituts públics de Cardedeu i veurem si es compleix aquesta promesa del conseller Maragall. Gràcies i fins al proper dilluns. Bona nit.